Quan el sistema polític no li serveix, aquest poder ho té molt fàcil, el desacredita. Fa circular entre la gent, a través dels seus ressorts mediàtics, un estat d'ànim, de descrèdit del sistema polític. La política no serveix, la democràcia no funciona, els polítics són corruptes, s'apaparren a la poltrona, finalment sempre són iguals. El que fan no serveix per res, no té cap connexió amb el que vol la gent, res no funciona. Tot acaba reduït a una qüestió simple i hi ha el descrèdit de la política. Allunyar la gent de la política, desmotivar-la, desmobilitzar-la, provocar l'abstenció, provocar el tancament de la gent en ella mateixa. Aquesta és la principal ideologia de la reacció. Aquest és un dels principals instruments ideològics de la dreta. Desincentivar la participació i l'activitat política. En un procés electoral hauríem d'intentar fer un esforç per combatre aquesta principal ideologia de la dreta. És fonamental recuperar el sentit de la política a través de l'acció quotidiana, d'aquestes coses que plantejava abans l'Alba, que tenen a veure amb el territori, que tenen a veure amb la gent que fa política a nivell local o que està treballant en diversos segments. Més aviat, durant els darrers anys, hem abandonat una mica massa la política, perquè és veritat que la professionalització de la política és una conquesta històrica. Si no, només en podrien fer els rics. Si la política es fa professional, vol dir que també poden fer els pobres. Una convocatòria electoral és una oportunitat magnífica per tornar a la política, per mobilitzar-se per la política. No acceptem en cap cas el desànim. Si ens desanimem, si ens desmotivem, si perdem la noció del sentit de la política, guanya la dreta, guanya el poder que mai no és sotmès a plebiscit. Guanya qui té el poder per sempre. La democràcia és l'instrument, l'únic a través dels quals la gent humil i senzilla com nosaltres, si m'ho permeten, els miserables com nosaltres, podem arribar a tocar una mica de poder. També, si em permeten la confidència, quan entro els dimarts a la reunió de govern, sempre tinc un moment com d'esglai, perquè encara no m'acabo de creure que hi faig allà dintre, perquè no estava programat que jo estés allà dintre, en cap profecia. I quan miro la gent que hi ha, a part d'un parell que potser són de casa bona, la gent que hi ha un senyor de Cornellà, n'hi ha un altre de Tarragona, n'hi ha un parell de Girona, jo que soc de Rubí, un altre de Santa Coloma, no som els senyors de Barcelona. Allà, a la Generalitat, al govern de la Generalitat, no hi ha la classe dirigent catalana, hi ha una altra gent. I permetin-me, amb tota la immodèstia, alguna mena de revolució en marxa hi deu haver. Esquerra Republicana va tenir l'oportunitat, i la va fer valer, de canviar el sentit del govern de la Generalitat. Durant 23 anys havia estat en mans d'unes persones, van construir el seu model, el seu projecte polític, la seva idea de país, sense un horitzó de futur massa ben dibuixat, ni en termes socials ni en termes nacionals. Van anar fent la seva feina, la respectem, però el que va fer Esquerra Republicana en aquell moment va ser optar per un govern d'esquerres, optar per aprofundir les polítiques socials i optar per un canvi en el model de construcció nacional. D'entrada, fent possible la creació d'unes bases noves pel catalanisme que fossin inclusives, és a dir, que comptessin amb tothom, independentment del seu origen. I aquest és un canvi a Catalunya revolucionari.